La Cuba dels anys 40, la seva música i una història d'amor gairebé impossible. Amb aquests ingredients, Javier Mariscal i Fernando Trueba van decidir tirar endavant la primera pel·lícula d'animació que firmen els dos creadors i que després de 5 anys de feina, aquest divendres arriba a les sales de cinema. Al principi jo me ponia una mica pesat amb el Ignacio Martínez Pisón i Fernando, olvidar-los de Tom i Jerry, penseu més en Javier Bardem i Penélope, que coneixia algo, no? Encara que no és veritat, perquè bueno, sí que van buscar molt realisme, però sapiguem que el dibuix sempre és una cosa molt més gràfica, molt més concentrada. Chico i Rita està inspirat en la vida del músic Bebo Valdés, que hi participa amb la composició i la interpretació musical, que permet recuperar l'esperit i els colors de l'illa. Una cosa nos fue llevando a la otra, ¿no? La Habana pues nos llevó a Cuba, la música, o sea, no vas a hacer algo en Cuba sin la música, Bebo. Ah, pues que él sea pianista y así podemos usar a Bebo y tener ese lujo, ¿no?, que es Bebo Valdés. Amb Chico i Rita, Mariscal i Trueba ja han guanyat el Goya a la millor pel·lícula d'animació abans de l'estrena del film. El dissenyador, a més, ha combinat l'estrena de la pel·lícula amb el Premi Nacional de Cultura, dos guardons que confia que li serviran per donar més visibilitat al film. Bueno.